Bom dia a tots i totes. Anirem a començar en xacte. Bé, dir-vos que enguany és el quart any que celebram aquest acte de manera institucional aquí darrere de l'Oratori de la Santa Creu. És un acte organitzat per l'Ajuntament de Porreres i coordinat per la Comissió per recordar les víctimes que lluitaren per la Segona República. L'acte de recordança de qui patiren la repressió feixista durant la Guerra Civil espanyola es va començar a dur terme l'any 2004, organitzat pel PSM Entesa Nacionalista. I ara, des de l'Ajuntament, el que es vol és seguir pel mateix fil conductor. La comissió coordinadora de l'acte està formada per un representant de cada partit polític present aquí a Porreres. Aquestes persones són la Margalida Palem, regidora de Convergència per les Illes, la Joana Mora, coordinadora de la comissió i regidora de PSM Verds Entesa Nacionalista, i en Miquel Àngel Beny, regidor del PSOE. El Partit Popular va renunciar a la seva participació. També formen part d'aquesta comissió en Bartomeu Garí, historiador i representant de l'Associació Memòria de Mallorca, Simó d'Ortella, representant de les famílies de les víctimes, i jo mateixa com a representant del PSM a la comissió. Des que el gener del 2008 el grup municipal Bloc per Porreres presentà una moció al ple de l'Ajuntament demanant que es endreçar aquest indret es canvi, ja s'ha pogut veure i la dignificació d'aquest indret ja es pot veure. Tenim una reproducció del mural fet en memòria dels republicans assassinats per instal·lar el cementeri de Manacor, que fou dissenyat per l'artista Jaume Ramis Sureda i traslladat a una planxa de ferro per Andreu Pasqual Frau. Aquest mural fou cedit a l'Ajuntament de Porreres per Pere Josep Pasqual. També tenim el cristal amb el poema de Miquel López Crespí, Els nostres morts. I les portes originals, on encara es poden veure, es poden observar els orificis que segaren la vida de molts de ciutadans, que l'únic retret que se'l podia fer és que defensaven la llibertat de tota la societat. Aquest indret el coneixem ara com el racó de la memòria. Aquest mur exterior d'aquí, darrere de la creu, és un lloc emblemàtic, ja que junta a Son Coletes i al cementeri de Palma és on es produïren més afusillaments massius. Una de tantes persones que morien assassinades i humiliades en aquest indret fou Aurora Picornell, juntament també amb la Mina González, Catalina Flaquer i les seves filles, Antònia i Maria Pasqual, conegudes com les Roges de Molinar. Enguany fa 100 anys que nasqué Aurora i 75 que moriren assassinades, i la data requeria un homenatge sentit. Per tant, la dignificació d'aquest indret ha de servir perquè les generacions presents i futures coneguin i no oblidin el que va passar. Cal dir, però, que es va produir un incident el 24 de juliol de 2011. La policia local de Porreres va comunicar al bal de Bernat Boussà la desaparició del faristol i la placa commemorativa amb el poema de Miquel López Crespí. Els membres que conformaven la comissió ens van reunir per estudiar el cas, sol·licitar a l'Ajuntament la reposició de la placa i presentar la denúncia pertinent. Encara no se sap l'autoria dels fets, ni el motiu perquè es va dur a terme aquesta malifeta. No es descarta que la desaparició de la placa i el suport de ferro no sigui un robatori per treure'n profit i un benefici econòmic amb la seva venda, i no un de tants actes vandàlics que s'han dut a terme en indrets com aquests. Esperem que no es torni a repetir. Bé, ara seguirem en l'acte i ho farem amb aquest ordre. Primer de tot intervendrà el convidat Guillem Vall Miralles, després farem les diferents ofrenes florals i llavors els dons oberts de paraula. Per aquest darrer punt us agrairia que m'ho comunicàssiu per poder organitzar-ho millor. Ara us presentaré en Guillem Mas Miralles. És historiador i polític, va néixer a Palma l'any 1956 i actualment resideix a Montuïri. És llicenciat en Història però de la Universitat de les Illes Balears i funcionari de la xarxa de biblioteques del Consell de Mallorca. Al llarg de la seva carrera política ha estat dues vegades cap de llista a la selecció municipal de Montuïri i és el portaveu del grup municipal PSOE a l'anterior legislatura
i també a l'actual. També va formar part de la llista electoral al Parlament de les Illes Balears tant l'any 2007 com el 2011. És col·laborador de la revista Bona Pau des de l'any 87, a la qual ha publicat nombrosos articles. Ha centrat part de la seva investigació en el període de la Segona República i la Guerra Civil al Montuïri, i és autor, entre d'altres, de nombroses publicacions. Aquí ho tenim. Aquí a tots. Primerament, vull agrair a la comissió organitzadora d'aquest acte i a l'Ajuntament de Porreres, representat aquí pel seu balde, que hagin pensat en mi el Parlament del dia d'avui. Dir-vos que quan en Tomeu Garí em va demanar que fos jo el que fes aquest escrit, que ara vos llegiré, he de reconèixer que em va sorprendre una mica. Li vaig demanar per quin motiu se m'havia escollit. La seva resposta fou per la meva tasca investigadora amb el que es relaciona amb la República de la Guerra Civil a Montuïri. Però al mateix temps també al·legà una altra raó, que jo era de Veïnat, és a dir, del poble de Veïnat, de Montuïri. En principi no vaig considerar que això fos un fet de pes, però aleshores vaig recordar que feia poc havia tornat a donar una ullada al capítol dedicat a la Guerra Civil corresponent al meu poble, i que publicà la malauradament clausurada televisió de Mallorca. Una de les persones entrevistades és la filla major del que fou balda durant la República i destacat membre d'Esquerra Republicana, Joan Maguibert. De Francisca Mas, Madoc Collet, ens explicava les peripècies que havia passat el seu pare abans de ser detingut i posteriorment afusellat, i ens deia que durant un temps s'amagà a les cases i a les terres de Safan Bosseta, a Montuïri, prop de la carretera que condueix a Manacor. I aquí ve allò del veïnatge. Els seus companys de Magatall eren els germans Climent i Joan Grau, de Porreres. El primer, com bé sabeu, havia estat president de la comissió d'estora del poble des de l'abril de 1936 fins a l'alçament militar. Els paral·lelismes entre Joan Mas i Climent Grau són prou evidents, tant pel que fa al seu pensament com també a la seva naturalesa. Eren persones que creien fermament amb els valors de la República, i en especial el de l'ensenyament per a tothom, laic, per propagat. La ferma creença en que l'educació de les persones, dels infants, portava a la llibertat individual, i aquesta, la col·lectiva, era l'arma més convincent de totes i la que realment atemoria aquella dreta conservadora i en especial de l'Església Catòlica, que fins aleshores havia assolit aquesta competència educativa. Ells, en Climent Grau i en Joan Mas, tingueren el coratge suficient per impulsar nous edificis escolars als seus respectius pobles, encara que no pogueren veure el seu fruit, ja que com bé sabeu foren assassinats. També, i ja passant el moment de més virulència de la repressió fascista, hem de parlar del veïnatge. Tan sols un montuiré, en Miquel Martorell Tarric, fou assassinat a Porreres. I fou assassinat a aquell lloc on ens trobam perquè no vivia Montuïri, sinó ciutat. Les feines brutes es feien en fora del poble i dels pobles dels voltants. La tàctica dels revoltats era clara, diàfana i perversa. Bàsicament la poden resumir en: jo t'entrec els meus rotllos i tu m'entregues els teus, i quan més em fora els mateu millor. Porrerens assassinats a Manacor, Montuïrens assassinats a Palma. Havien de ser cares anònimes enfront de cares anònimes. Si eren de pobles i veïns, que havia la possibilitat de topar-se algun dia amb l'esposa, la mare, els fills d'aquells als quals s'havia robat la vida. A Montuïri executaren a tan sols 4 persones. 4 campaners al cementeri. El seu destí era aquí, Porreres, però segons en Llorenç Capellà, el seu diccionari vermell, un dels membres dels escamots d'execució les coneixia. Era d'un poble també veïnat, de Campos. Però els morts són morts. En la mort se l'enduen tot. Crec que val més planya els morts en vida,
que són aquells que hagueren de patir una profunda i dura repressió. Vull tornar a fer esment del relat de Madó Francisca. Contava que ja ha desaparegut el seu pare, un dia, anant amb el carro que conduïa la seva mare i en companyia de les seves tres germanes, aquesta, la mare, detingué el carruatge sobre la via del tren esperant una embestida mortal i tal volta alliberadora. Et salvaren perquè Madó Francisca tingué prou enteresa per agafar les regnes i pogueren seguir. A quin punt de desesperació es pot arribar per intentar fer una cosa com aquesta? Tal volta és la certesa de que no hi havia futur. El futur es convertí en patrimoni dels guanyadors, en patrimoni de la injustícia. Nins de família i de dretes insultant a nins de pares escarranys. Els primers sabien que no tindrien cap resposta. La por glaça l'enteniment i la llengua. Toca callar. Joves fills de republicans que hi veien minvats dels drets que així tenien els fills dels guanyadors. No podien fer el servei militar voluntàriament. No podien treballar a l'administració. Eren fills de rojos. Com si les idees polítiques s'heretessin. La marca, l'estigma, perdurà per sempre i convertir aquests nins i aquests joves en ciutadans de segona. Aquests mateixos guanyadors establiren un control rigorós de tot el que feien els perdedors. Per qualsevol petició, sol·licitud, infracció o bajanada, es demanaven informes polítics de comportament durant el període de la República i l'actitud mantinguda en el moment de l'alçament militar. Mestres i empleats públics foren separats de la seva professió i hagueren de pregar i humiliar-se per recuperar el seu lloc de feina. A una entrevista que li feren a dona Jerònia Joan Sardà a la revista Bona Pau, aquesta mestra d'escola se li demanava com havia pogut recuperar el seu lloc de treball. Vet aquí la resposta. Vaig a demanar a les persones influents de Montuïri a veure si em volien firmar mentre jo tenia una conducta correcta. Anava a missa, no em coneixien cap mal fet. I aquí ve quan explica qui realment comandava el poble. Diu, primerament vaig anar al rector, que no va pagar cap impediment. Després els altres capellans, en aquell temps n'hi havia set, i despregamos enmig de mon pare, que ho varen fer tot d'un. Fins i tot l'estraperlo, el mercat negre, l'ocultació de blat, que durant aquests anys de penúria i de fam enriquia molts pagesos benestants, aquests amos, el patrimoni era patrimoni dels vencedors. Ai, si m'intentava un que no era dels seus. Tot el pes de la llei i, per suposat, la Guàrdia Civil caia sobre ells. No podrem rescabalar mai tanta injustícia ni tanta ignomínia. Ara fa 5 anys consecutius que assisteixo a aquest acte. Tenc un record especial del primer. Era un dia gris i plujós. D'aquesta pluja fina de primavera que sembla s'avergonyir de caure. Record que l'acte es feu dins la capella, aquí darrere. Hauré de reconèixer que esperava una altra cosa. Esperava que el que s'havia de fer tingués un contingut polític. La veritat és que vam sortir de la capella amb el cor estret i emocionalment molt tocat. Les persones, els familiars dels desapareguts, prevaleixien sobre qualsevol altra faixa de l'esdeveniment. Res el que feia home. Durant els anys posteriors s'ha mantingut aquest sentiment i aquesta estranya sensació, mescla de desassossec i també de frustració. Però m'agradaria que també reivindicàssim el dia d'avui com un dia alegre. Avui celebram els 81 anys de la proclamació de la República. Aquell fou un dia de festa i peculiarment d'esperança per a molts. Ara, avui, corren temps difícils, temps en els quals formes totalitàries i més subtils, però no manco per enlloc que s'estan imposant. La nova bèstia té molt de noms, digueu-li neoliberalisme, neocapitalisme o el govern dels mercats. Dia a dia, hora a hora, contemplant com se'n redueixen i et sacrifiquen els drets adquirits durant anys, durant generacions. Tot en nom d'una més que discutible solvència econòmica dels estats. Ara, ens trobem en la paradoxa de que els mateixos que ens han enfonsat es proclamen com a salvadors demanant sacrificis que ni ells, ni els que ells defensen farien mai. Dia a dia comprovant com en aquest món capitalista, brutal i aniquilador, tan sols hi sobreviuen aquells que no tenen escrúpols, que s'enriqueixen a costa dels més desafavorits. D'altra banda, també vull fer esment que és trist i deplorable
comprovar com gent de Mallorca reprimeix la seva pròpia llengua, la llengua catalana, per reduir-la al mateix nivell en la qual la mantingué la dictadura franquista. Ja per acabar, m'agradaria recordar aquell valor de la república i d'aquells republicans, la igualtat, la solidaritat o la llibertat. Som ben vigents hores d'ara, i és missió de tots els que avui ens trobam aquí i dels que es troben fent aquest tipus d'acte a qualsevol altre indret, el preservar i enfortir aquests valors, dels quals tots ens hem de sentir hereus. Gràcies per tot, salut i república. Seguidament passarem a les ofrenes florals. Primer serà l'ofrena floral institucional, la faran els familiars, conjuntament amb un representant de cada partit polític de la Corporació Municipal Borranenca. Després altres ofrenes florals particulars, partits polítics, institucions o associacions. Us demanaria que ho féssiu amb un cert ordre, per favor. I després llegiran els noms dels porrerencs assassinats a diferents indrets i de les persones que ens tenen constància que foren afusellades al mur exterior d'aquí darrere. Representant de cada partit polític, si pot venir, per favor, per fer l'ofrena institucional. Thank you.
nom dels porrons assassinats podran anar passant per aquí. I número 2. No, para de dir el seu lloc. Sí, a veure. Per no moure també. O del vostre lloc, així com vulgueu. D'Alcúdia, Gabriel Camps Colom, Miquel Pasqual Kegles, Mariano Calinana Galeano. De Porreres, Pau Bany Bany Fama, Miquel Ximel i Vizquerra, Cotó, Sebastià Ximel i Vizquerra, Cotó. Redes, Miquel Garau Julià, Polit, Pere Joan Obrador, Obrador, Jaume Julià Mesquida, Picarola, Miquel Julià Nicolau, Pa. De Calvià, en Sebastià Estades Canyelles, en Mateu Pellicer Estades i en Arnau Martorell Terrassa. Vinga. Rafael Llompart Reinés, Bernat Mateu Ferrer, Andreu París Martorell i Antoni Rubio Aragón. De Porreres, Pere Nicolau Sorell Mianes, Sebastià Nicolau Sorell Mianes, Gaspar Oliver Nicolau de Fanons, Fèlix Parejo Melià Parejo, Joan Roca Escaldell de l'Hospital. I Tartac, Vicenç Miquel Piris, Llorenç Montaner Riera. De Palma, en Joan Perelló Serra, en Joan Prats Ramon, en Miquel Rigo Abram, en Joan Ávila Sánchez. De Palma, Rafael Cifra Torres, Joan Comillo Esteve, Melchor Hernández Moll i Josep Roca. Jaume Baix Segura, Guillem Villalonga Ramon, Antoni Roque Lledó, Emilia Valenzuela Ortega, de Palma. De Llumajor, Mateu Sobrecau Canals, Antoni Sastre Garcies, Magí Vidal Ferrer i Joan Caldés. De Campanet, Joan Mateu Ferrer, Joan Ponce. Del Gaida, Antoni Jordà Oliver, Jaume Gené Coll i Antoni Trobat Oliver. De Porreres, Sebastià Ferratxa Mena Carreixa, Antoni Garau Bové Pere, Climent Garau Joan Marió, Joan Garau Joan Marió. De Palma, Francisco Cabello Jurado, Antonio González Rodríguez, Joan Mas Fiol, Ignasi Picornell Marís. De Gat de Pere, Catalina Flaquer Pasqual, Baltasar Moyà Bausà, Antoni Pasqual Flaquer. Bulla, Jaume Capomanguany. Alaró, Jaume Ordines Arrom, Mateu Pasqual Fullana, Miquel Pricàs Boussà, Bartomeu Rosselló Guardiola, Miquel Sant Pol Rosselló. De Llucmajor, Miquel Montserrat Parets, Francesc Oliver, Joan Oliver i Pere Ramon Puigcerbé Pastor. De Palma, Vicenç Fornier Viteller, Simó Fullana Font, Ramon Fuster Roja, Josep Estengal Boscà. De Cap de Pere, Maria Pasqual Flaquer, Miquel Serra Sancho,
Bartomeu Cervera Terrassa. Manacó, Nicolau Fial Pou, Feira Prau Barcelona e Guilherme Fulhana Joana. Desporles, Joan Canyelles Capllong, Jaume Nadal Canyelles, Tomàs Seguí Seguí, Bartomeu Mata Salamany. De Calvià, Domingo Rigo Bany, Antoni Terrassa Canyelles i Sebastià Vicenç Palmer. De Sencelles, Llorenç Ferragut Pericàs, Miquel Quès Torrents. De Porreres, Andreu Mangual Barceló Mangual, Tomeu Barceló Barceló Periquela, Togo Barceló Mora Rellotge i Andreu Blanc Boussà Serol. De Porreres, Agustí Celleres Picornell Gran, Antoni Celleres Picornell Gran, Rafael Sampal Cerdà Paula, Climent Serra Cervera Banyat i Pau Cervera Nicolau. De Montuïri, Miquel Martorell Fiol Carric. Lluc Major, Toni Company Oliver, Tomeu Fullana Guerau, Cesc Jaume Vidal, Joan Montserrat Parets i de Ciutat, Ramon Lacomba Esteve, Joan Mercant Terrassa, Tomeu Navarro Campomar, Toni Nicolau Jiménez. De Petra, en Josep Dolmés Ribot. De Porreres, Antoni Cervera Mora, Torres, Pere Josep Sitjà Font, Coixa, Manuel Suárez Atienza, Manolo, Bartomeu Baquer, Julià Picarola. De Vinyemà, Joan Mateu Vallès. De Santa Maria, Miquel Cabot Dols. De Falanich, Gabriel Ferriol Gelabert. I de Lluí, Miquel Serra Saló. De Binissalem, Miquel Villalonga Nicolau i Llorenç Torrents Bestar. Campos, Jordi Mangual Ballester, Jaume Mas Antic i Consell, Toni Soler de Codó. De Ciutat, Jaume Bussafart, Pau Bosch, Guillem Frau Moragues i Josep Julià. Vinca, Ramon Rodríguez Quiroga, Antoni Sancho Forges, Emili Sancho Forges i Josep Sancho Forges. De Palma, Antoni Coll Sastre, Marcelí Vicenç Mateu i Francesc Tomàs Terrassa. De Santanyí, Joan Vila Mangual. De Moró, en Jaume Mateu Siquier. Coll Sastre, Jordi Colom Estarelles, Llorenç Martorell Suárez i de Terres de Castella, Emilio García Peñuela Orgaz i Belarmina González Rodríguez. De Ciutat, Aurora Picordell Femenies, Miquel Porcel Torrents i Joan Real. De Pollença, Joan Losa Campomà i Cosme Llobera Pellicer. De Calvià, Domenge Barceló Barceló, Sebastià Cabré Barceló i Gabriel Cabré Calafell. Bé,
ara seguidament so, torno obert de paraula. Primer els particulars i col·lectius, i en Carlos m'ha dit que vol xerrar. Bon dia a tothom. Primero de todo, quiero felicitarnos a todos por nuestra asistencia a este acto, que en estos tiempos parecería que cobra más necesidad que importancia. Como hijo y nieto de emigrantes que tuvieron que huir de España con destino a la Argentina, donde entraron como refugiados de guerra, vengo a rendir homenaje a las víctimas de la dictadura franquista y quiero hacer extensivo este homenaje a todas las víctimas de la dictadura que han existido y que lamentablemente siguen existiendo en todo el mundo. Primero quisiera explicar qué significa para mí la palabra bronca. Bronca es una expresión muy usada en la Argentina. La usamos como enojo, rabia acumulada, rabia contenida. Cuando uno da un golpe a una pared o sobre una mesa, es para descargar esta bronca. Pues hoy, igual que muchos de los que estamos aquí, muchos de los que no estamos aquí, también tengo bronca, siento rabia, un sentimiento de rabia que estoy absolutamente convencido sería compartido por los que hoy estamos homenajeando. Rabia de que España sea el segundo país del mundo, después de Camboya, en cantidad de fosas clandestinas. Rabia de que todavía existan más de 110.000 víctimas del franquismo desaparecidas y sus familias cada vez ven más lejos la posibilidad de recuperar sus restos. Rabia de que a pocos pasos de aquí todos sabemos que están los restos de muchos de los que añoramos y sin embargo no nos dejan acceder a ellos. Rabia porque un juez que quiso investigar dónde buscar estos restos haya sido juzgado y apartado de la justicia declarándolo culpable de prevaricación. Rabia porque en la justicia, en las Fuerzas Armadas, en la Iglesia, en la política, en la economía, porque en todas las instituciones del Estado, sigue enquistado el franquismo. Rabia por tener que soportar la sonrisa mezquina y burlona de los que dicen que no hay que revolver en la historia cada vez que reivindicamos la memoria histórica. Rabia porque lo punible es impune y aquello que debería ser apoyado por todas las instituciones es punible. Rabia finalmente porque la justicia, que debe ser un valor de la sociedad, está en manos de quienes la utilizan como moneda de cambio para favorecer a unos y perjudicar a otros. Rabia porque así y todo, muchos de nuestros representantes políticos más directos o están condenados, o procesados, o libertad bajo fianza, o investigados, o lo que nos queda por ver. Rabia porque el actual gobierno, aliado por un grupo de señoritos, intenta devaluar los derechos de los trabajadores, además de intentar desmantelar el sistema sanitario educativo público y los servicios sociales que afectan a los ciudadanos, pretendiendo hacernos creer una vez más que retroceder nos hará más modernos y eficientes, cuando no es verdad, todo lo contrario, ya que son estos los pilares que hacen que un país sea más próspero. Y no lo digo en el sentido económico, me refiero a un país socialmente más justo, más solidario, más igualitario. Rabia porque mientras más de 5 millones de parados intentan buscarse la vida, los especuladores económicos hacen fortunas, compartiendo información y haciendo un clic en el ratón de su ordenador sin tener el mínimo remordimiento que ese clic supone el hambre para unos cuantos cientos de miles más. Rabia porque ese tipo de actividades es legal y aunque signifique una amoralidad, no hay ningún poder del Estado que le ponga freno. Rabia por lo que todos sabemos, y es que la situación actual de crisis es consecuencia de una estafa global, cuyos principales causantes son los responsables de las altas finanzas, que han creado las diferentes burbujas que se han pinchado una tras otra. Rabia porque estos mismos financieros nos están llevando por el camino de la pobreza, intentando convencernos que empobreciéndonos nos acerca a superar la situación de bancarrota a la que ellos nos han llevado. Y cuando esto solo significa la garantía para que ellos cobren sus dividendos, que cobrarán con la plusvalía de nuestro trabajo. Rabia porque los políticos están siendo reemplazados por economistas y estos a su vez defienden los intereses de los financieros y a consecuencia de ellos
los ciudadanos, tenemos cada vez menos representación democrática y vamos perdiendo, nunca mejor dicho, voz y voto. Es así como la democracia se está convirtiendo en un instrumento del dominio del poder económico y no tiene ninguna capacidad para controlar los abusos de este poder. Rabia finalmente porque estamos asistiendo al desmoronamiento de muchos de los valores por los que tantos entregaron su sangre y hoy son despreciados por aquellos que pretenden ignorar que la verdadera democracia es aquella que emana de la voluntad del pueblo y la que respeta a las minorías. Sé que por momentos me he desviado del tema central de este homenaje y espero me disculpen por ello, pero creo también que es justo y necesario recordar y defender el ideario republicano por el que pagaron con su vida lo que hoy estamos recordando. Y en estos días, atendiendo a la situación que estamos viviendo, me parece ineludible. Por último, nunca seremos capaces de cicatrizar las últimas heridas de la guerra civil y la dictadura franquista si no tenemos el coraje de enfrentarnos a nuestro pasado y dar respuesta a las legítimas demandas de las familias de las víctimas, incluyendo la exhumación de sus seres queridos. Alivia mi rabia, mi bronca, saber que este sentimiento, tarde o temprano, forzará a dar un golpe a la pared. Y cuando ésta caiga, con ella caerán todos los motivos que lo alimentan. Cuando derrumbemos la pared que resguarda al franquismo, al capitalismo radical, a la rancia derecha, a la monarquía y sus excesos, cuando ese muro caiga, estaremos allí, no para tomar revancha, sino para aplicar justicia, igualdad y democracia real y participativa. Y también estoy convencido de que los que hoy aquí estamos homenajeando, estén donde estén, se sentirán orgullosos de ello. Compañeros, salud y república. Bé, ara m'ha demanat la paraula a Catalina, que vol xerrar en nom del seu padrí. Bones, gràcies perquè de cada dia veig que som més i això és, sempre te dona coratge per seguir lluitant. Mireu, ja som una Catalina neta, bé, mon pare plora i no ho sé, bueno, bé. Som neta d'en Andreu Margall, Andreu Bové i d'en Antònia Sabatera, que el padrí era regidor a Vilafranca en el 36 d'Esquerra i com tots ja sabeu les històries que vam estar que les persones que defensaven la llibertat i defensaven el dret de totes les persones, homes i dones, va estar 7 anys amagat a dins una cova, a dins la xiconea, i la padrina va patir tot el que podeu imaginar. A partir d'aquí, encara ara, a vegades ens insulten a que nostre diguin molt rojos. Nosaltres la paraula roja, la paraula d'esquerra, la paraula nacionalista, per nosaltres és un orgull. Per tant, cada vegada que ens ho diuen, que despenjam el telèfon, ens ho diuen, per nosaltres ens dona més força per seguir lluitant. Aquesta lluita, aquesta força, la me'l va donar a la mamada del padrí i a la padrina, i a la mamada també, els meus germans, el meu fill i els meus nebots, de mon pare i mon mare. Mentre érem aquí, jo pensava, què diria el padrí si pogués agafar el micro? A part, jo dic que parlava en nom del padrí. Segurament el padrí ens diria, no alerta nina, perquè els que són ara, els que governen ara, no només aquí a les illes, sinó a nivell europeu, són els hereus dels que se van aixecar el 36. Per tant, nau alerta, feia feina, lluitau, però sempre ens el cap pla, ens el cap ben estructurat. Deixeu, per favor, la ràbia en els costats, perquè la ràbia l'únic que du és això, ràbia, i la lluita no ha de ser mai a partir de la ràbia, ha de ser a partir de la llibertat. La paraula llibertat era la paraula del padrí, del padrí Andreu. La paraula llibertat du totes les altres, du tolerància, du la paraula defensa de la llengua, du la paraula defensa de la identitat. Per tant, és això, lluitar. Segurament el padrí diria això, lluitau, però ens el cap ben clar, per favor. Moltes gràcies. Un poema
en un dia important per reivindicar la nostra memòria democràtica. És d'una poeta valenciana, està allà a la Universitat de València, i es diu Harmoní Botella. Alborada rajada des del mar turbado, por los estallidos inmorales de un cielo herido por la locura. Caminos sin fin, rutas que se pierden, maleta perdida y resquebrajada, donde agonizan las míseras prendas del ayer y del mañana. Lamentos desabridos de un niño descalzo, al borde del precipicio de la confusión. Muñeca rota en la acequia de la muerte, niña sin rostro llamando y buscando a su madre. Entre los cuerpos que ya no son cuerpos, sino desperdicios. No existe la humanidad, sino el doloroso grito del miedo, de la incomprensión de un pueblo que agoniza, bajo el yugo de la contienda fratricida. Hace 70 años, 81, y podría ser hoy. Y ahora nos vendrá a enviar al Barcelona. Després seguim amb el lloc. Gràcies. En nom de PSM Iniciativa Barcentesa, donar les gràcies a la comissió i a l'Ajuntament de Porreres per l'organització d'aquest acte de commemoració de la República i dels assassinats en nom per defensar la llibertat. Dir que avui en dia tenim una nova forma de dictadura. Ja n'hi hem fet referència a altres companys. Una dictadura que s'estén de nord a sud, d'est a oest, en nom dels mercats, en nom de la política neoliberal. Una dictadura que està imposant una manera de fer política, una manera de fer economia, que perjudica les classes mitjanes, que va en contra de molt de drets que han costat molt d'anys aconseguir i que pot dur que els nostres fills i els nostres nets perdin aquells drets que tant van lluitar molta gent. Per tant, avui en dia, més que mai, són vigents els valors de la República. Són vigents aquells valors d'igualtat, de llibertat, de justícia, i més que mai els hem de reivindicar i tornar a pensar que són necessaris. Europa en aquest moment està comandada per aquells mateixos que han provocat la crisi, i ells ens volen donar les receptes per sortir d'aquesta crisi. I aquestes receptes, com deia, són retrocessos, retrocessos socials, retrocessos laborals, que també el govern espanyol està aplicant en aquests moments, i que en el cas de les Illes Balears li han d'afegir, a més, un espoli fiscal històric i la política contra la nostra llengua, contra la nostra cultura, que ens vol eliminar com a país i ens vol uniformitzar. Per tant, insisteix que aquesta defensa d'aquells valors, d'aquella gent, d'aquells homes, aquelles dones que van lluitar en el seu dia per un valor que mai han de perdre. Salut i República. Ara xerrarà Miquel Àngel Beny, regidor del Partit Socialista de Porreres. Bé, xerraré en nom de la grupa socialista de Porreres i també en nom meu, perquè el que pensen tots els companys és exactament el que penso jo. En primer lloc vull dir que estic molt orgullós de fet 3 anys per part de la comissió organitzadora i veure que any rere any tanta gent ens unim aquí, ens agrupam per recordar totes les víctimes que varen, per tenir gràcia, van assassinar aquí i per totes les víctimes que van assassinar altres llocs, és tot un orgull. També vull felicitar el PSM, que va iniciar el camí fa 5 anys de fer aquest acte, i també, evidentment, l'Ajuntament, que va institucionalitzar i que li va donar ja més format, més institucional. Evidentment, aquest acte, any rere any, és per recordar les víctimes que moriren aquí i les víctimes que moriren arreu de tot l'estat, perquè va morir gent per tot. I no només per les víctimes, jo crec que també hem de recordar totes les persones que lluitaren i no moriren, però si van estar empresonats, van ser torturats, vetjats, i totes aquelles que van patir la repressió. I també, que moltes vegades m'ho oblidam, de totes les dones i fills de les persones que moriren aquí i que van haver de continuar, van haver de tirar endavant les seves famílies sense els seus homes, cosa que en aquell moment era molt difícil. I a part, van sofrir l'exclusió social, van ser vetjats, per això hem d'anar recordant any rere any això, hem d'anar fent, hem d'anar seguint recordant això perquè no torni a passar, no podem permetre que mai més
es tornin a fer callar les idees, les ideologies, els pensaments, la llibertat, sense armes. Això no ho poden consentir i per això ho han seguit recordant. I a part d'això, també vull aprofitar perquè crec que hem de seguir lluitant, s'ha lluitat molt per aconseguir que totes les fosses comunes, com s'hi ha aquí en els costats de l'Ajuntament, s'obriguen. Perquè aquí totes les persones que han enterrades, moltes d'elles han llegit els noms aquí, però també n'hi ha altres que no saben qui són, les seves famílies no saben on són. I és ben necessari que se restitueixi aquí la seva nom, de qualque manera, i se torni a tornar les famílies per donar-los la sepultura digna, així com en mereixen. I també vull donar les gràcies a en Tomeu Garí i altres que han fet feina, perquè gràcies a ells avui poden llegir aquests noms, perquè són els que han aconseguit desenterrar la seva memòria, el nom d'aquestes persones, i se'ls ha més vist que se la publica. Ara intervendrà el Pablo de Porreres amb Bernat Bussà. Bé, en primer lloc, crec que com a Pablo de Porreres me correspon dir gràcies a molta de gent. Gràcies a tots els que sou aquí, perquè cada any tot feia pinya i cada vegada som més. Gràcies a en Guillem per la seva intervenció i com a bon veïnat, veïnat, crec que és important que amb aquest aspecte col·laborem mútuament. No? Gràcies a en Tomeu Garí per la seva gran empenta, en la qual vull convidar avui vespre la presentació del llibre d'en Climent Grau de 8 i mitja, perquè crec que és important fer pinya també i ser-hi tots qui vulgueu avui aquesta presentació del llibre. Gràcies a la comissió, la presidida per en Joana Mora, perquè la veritat que crec que aquest acte és un acte molt digne, és un acte que dignifica moltes coses i dignifica moltes necessitats per moltes famílies. Gràcies a en Fins Santiago, que no s'ha quedat aquí, perquè ens va ajudar moltíssim en aquest racó, encara hi ha de donar-se gràcies l'any passat, però sempre a vegades l'Ajuntament sap el bo difícil que és, segur que ara no trobaríem aquest topes per arreglar aquí, segur. I vull dir, sobretot, gràcies. I després dir-vos que quan se va alçar la bandera de la República en 1931, el Pal de Eibar, que va ser el primer de tot l'estat espanyol d'en bon dematí que va aixecar la bandera de la República fa 14 d'abril de 1931, el que en el Palau de Generalitat, en Lluís Companys, en Macià, van aixecar unes banderes d'unes llibertats. I aquí ja ho han dit moltes vegades, però són unes llibertats que estan a punt de perdre. Unes llibertats que hi ha una gent que no se me'n vol carregar. Crec que tots han de començar a aixecar banderes. S'ha posat de moda aixecar banderes i crec que, ho han dit aquí no sé quantes persones, estan en perill de tornar moltes coses enrere. Però de qual cosa, ànim, república i endavant. Bé, ara per tancar l'acte intervendrà en Joana Mora. Si no hi ha ningú més que vulgui xerrar. No. Intervendrà en Joana Mora, que és coordinadora de la comissió i regidora del PSM a Porreres. Bé, tots, bon dia a tothom. Bé, en nom de la comissió, com a coordinadora de l'acte i en nom meu, com a regidora del PSM en l'Ajuntament de Porreres, vull agrair l'assistència en aquest acte tan emotiu, que com ha dit es balla, cada any som més, això ens alegra, i ens reunim en aquest indret que des de l'any passat l'anomenam racó de la memòria. Memòria d'aquelles persones que lluitaren i moriren per la República, per defensar els seus ideals, llibertat i democràcia. Gràcies de tot cor per avui és aquí. El Gaitins ha vist coneguts de Vilafranca, de Petra, de Montuïri i altres indrets de Mallorca. També vull aprofitar aquests moments per donar les gràcies a en Xeremies de Porreres, que avui també ens acompanyen com cada any, a en Guillem Mas pel seu parlament, a en Jaume Rosselló per les seves notes musicals i totes aquelles persones que fan possible aquest acte. I per acabar, encara que ho hagi dit es val a Bernat Bussà, volia convidar-vos a la presentació
del llibre d'en Tomeu Garí, que se farà avui, com han dit abans, a les 8:30 a l'Auditori Municipal. El títol del llibre que presentarà avui en Tomeu Garí se titula Climent Guerau, Joan entre el pinzell i la vara. Aquest llibre és un recull de la vida des qui va ser el darrer batle de la Segona República de Porreres. No cal dir que hi esteu tots convidats. I ja acabarem aquest acte amb una sonada de xeremies i desitjar-vos trobar-nos una altra vegada l'any que ve. Salut i república.